que ellos a sus hijos. El Partit Popular de Cardedeu i de Llinars del Vallès van organitzar conjuntament el passat dimarts una conferència entorn l'ensenyament i l'educació a Catalunya. Només començar l'acte, joves de l'organització independentista RAN van desplegar una pancarta reivindicant l'educació en català. Passats uns minuts, van abandonar la sala sense incidents. Els populars van denunciar el model educatiu del PSOE com un instrument ideològic sense valor per l'aprenentatge. La anomenada llei verd, sobre la qual s'han dit tantes mentides i que en el fons el que vol és donar instruments a l'alumne per adquirir dintre dels seus estudis els instruments, com deia, per sortir a buscar-se la vida. Perquè l'educació no és un instrument de socialització política, sinó que ha de ser un instrument perquè els joves, quan surtin, tinguin les eines. Nosotros creemos que la LOMCE es una reforma educativa que ha sido injustamente recibida por algunos sectores de la sociedad y educativos, porque ha habido por parte en Cataluña, por parte de la Generalitat, una tergiversación en relación a la información, al contenido de esta ley. Pel Partit Popular, per millorar el sistema educatiu, cal donar als professors més autoritat i evitar que alumnes amb dificultats puguin passar de curs. A més, durant el col·loqui, van defensar el model d'educació trilingüe contemplat a la llei verd i van acusar la Generalitat de deslleialtat institucional per no aplicar-lo. La derrotamos como podemos, nos